16:30 a la primera part, empat a 0 el marcador. RAC1 directe des de Cornellà al Prat. Messi esperant el xiulet de Del Cerro Grande, que s'està barallant amb la tanca. Ara sí, el xut de Messi! Gol! Traca i mocador, gol magistral, descomunal, estratosfèric, meravellós, sublim, del millor jugador de tots els temps. La distància era perfecta i aquestes oportunitats, el millor del planeta Terra, no les desaprofita. Un parell o tres de passes d'embranzida, no en calen més. Toc suau, subtil, precís amb l'esquerra i la pilota que llepa el pal abans d'entrar a la porteria de Diego López. És un gol catedralici, és un gol només a l'abast dels millors. 17, gairebé 18 de la primera part. Gol del Barça, Cornellà al Prat. Gol del millor, gol del 10, gol del petitó. Espanyol 0, Barça 1. Semedo amb Messi, Messi amb Arturo Vidal li deixa la pilota a Messi, Messi a la frontal de l'àrea, continua Messi, el retall, es canvia la pilota de peu, entra al balcó, cau a terra, des de terra la controla, continua Messi, la posa perfecta per Dembélé a l'interior de l'àrea, el retall de Dembélé, el xut amb la dreta, gol! Gol! Del Barça! Gol de Dembélé, molt bé Dembélé! Exhibició de recursos tècnics individuals de Leo Messi. Ara me la canvio de peu, ara faig un control des del terra, ara veig una passada amb el clatell, ara executo l'assistència a la perfecció, rep Dembélé a l'interior de l'àrea, se la canvia de peu, la rematada de Rusquet amb la dreta i gol! Gol del Barça, ve Dembélé, Espanyol 0, Barça 2. La posat a Dembélé la posa a l'interior de l'àrea per Luisito, el control de Luisito, continua Luisito, encara el porter, el xut, gol! Del depredador de la sabana futbolística. Gol del Barça, gol de Luisito Suárez, que rep a l'interior de l'àrea, es va apropant a Diego López a la línia de fons i el pal que quedava a la dreta del porter. La passada és de Dembélé, el desmarcatge en profunditat, i Luisito Suárez que s'acosta i en l'últim moment, quan semblava impossible fer gol, Luisito, que en regala una sotana espectacular per fer el tercer. Gol del Barça, sotaneta, Cornellà al Prat del depredador. Espanyol 0, Barça 3, descans a Cornellà al Prat. Jo crec que provar el xut, Està molt lluny. No. És molt lluny i per un dretà, o sigui que prepareu-vos. El xut de Messi, gol! Brutal. Del millor futbolista del planeta Terra, amb tanta diferència, amics meus, amb tanta diferència. Diguin el que diguin algunes revistes i alguns premis que són presumptament prestigiosos. És el millor de tots amb tanta diferència. La pilota està molt lluny, la pilota és per un dretà. Doncs ha xutat un esquerrà, el 10, el capità, el petitó, el millor, i ha marcat un altre gol de traca i mocador. 20 de la segona part, gol del Barça, gol de Messi. Espanyol 0, Barça 4.